Us volem demanar silenci durant el concert. Un cop més ens trobem junts a l'escola, aquest cop per celebrar una de les festes més esperades per nosaltres, el Nadal. Sí, com ens agrada el Nadal. Són dates on tothom intenta ser millor, on ens reunim amb els amics, la família, mengem dolços i torrons i mantenim vives les tradicions. És clar que sí, i des de l'escola ens volem unir a totes aquestes celebracions amb el llenguatge més conegut per tothom, la música. Doncs vinga, no esperem ni un segon més i donem pas a les actuacions dels nostres companys i companyes, que ja estan ansiosos per començar. El primer grup que actua avui són els nens i les nenes de segon, que ens interpreten una preciosa cançó que han preparat amb moltes ganes per tots vosaltres. Aquesta parla de les tradicions del Nadal, on sempre fan molts petons i regals especials. Es titula M'agrada el Nadal, no els perdeu!